El passatge de l'esperança. El passatge de l'esperança és un racó tranquil i poc conegut. Les façanes de les cases són d'estil noucentista, amb pinzellades d'art d'acó. Les finestres i les portes estan decorades amb sanefes i motius florals, mentre que els frontons dels terrats, petits i arrodonits, s'hi poden veure grans poms de flors esgrafiats. Els habitatges del passatge van ser construïts per la Sociedad Cooperativa de Cargadores y Descargadores de Algodón, una cooperativa creada pels estibadors del cotó del Port de Barcelona l'any 1925. Precisament el passatge d'un nom de l'esperança en honor de la patrona dels cotoners. El 30 de març del 1926, la cooperativa va comprar els terrenys a la barriada de Santa Eulàlia de Vilapiscina, molt a prop de les masies de Can Sitjà i Can Garrigó. Aquestes finques eren propietat de Maria Dolors del Càrcer i de Ros, que posseïa els títols de marquesa de Castellvell i baronessa de Maldà i Maldanell, entre d'altres. Les cases es van acabar de construir el 1928. Aleshores, es va fundar la Cooperativa Obrera de Consumo de l'Esperança. Viure a la barriada de Santa Eulàlia de Vilapiscina suposava un gran esforç pels estibadors. Els obligava a sortir de casa a les 4 de la matinada per baixar fins al port. A la cantonada del passatge de l'Esperança amb el carrer d'Arnau d'Oms s'hi pot veure una plaça dedicada a Lluís Jové Castells, cotoner i promotor destacat de la cooperativa i del projecte d'habitatges. Amb el temps, el veïnat es va renovar i avui dia hi queden pocs veïns procedents de les famílies d'estibadors. De fet, de la trentena de casetes originals, només en resten 16. L'especulació i les transformacions urbanístiques han provocat molts canvis a les façanes i a l'estructura interior de les cases. Per això, l'Ajuntament ha catalogat tot l'espai com a patrimoni històric. Fa uns anys es va obrir el passatge als vianants i la pau que hi ha permet gaudir dels esgrafiats, els colors i la singularitat del conjunt.